Jordi Albi Barrios nos decía desde YouTube, haciendo un ejercicio de fútbol ficción, si Johan Cruyff estuviera vivo, estoy seguro al 85-90% que Johan se alinearía del lado de Mateo Alemany en prácticamente todo, salvo lo de Messi. Yo también estoy bastante de acuerdo con eso. Bueno, pero sí, posiblemente sí en esta postura, pero sí, sí, teniu raó. El que passa és que si Johan estigués viu, segurament la Porta dirigiria el club amb més criteri, perquè jo crec que Johan va ser una figura vital per aconsellar des de fora a Joan Laporta en la seva anterior etapa i bueno, va tenir un encert total en suggeria Laporta els noms de Frank Rijkaard i de Pep Guardiola i de Chiqui com a director esportiu. És que Johan va ser clau i es diu poc. I avui dia el que veiem aquests dies és que el seu fill marxa sense fer soroll, de forma elegant, però sent un gran professional per mi. I avui vivim aquest desastre, no?, en forma de gestió dels càrrecs més importants en un club de futbol. És que jo de veritat, avui l'única cosa que pensava, mentre estava, evidentment, no?, després de que salti la notícia, mirant, a veure tot plegat, com construíem un relat per poder-li explicar a la gent, no?, de com anaven les coses, a mi m'ha vingut molt al cap Xavi, la Lliga aconseguida. I dic, és que és un miracle. És un miracle el que ha aconseguit el Barça. Lo de Xavi, l'equip té un mèrit enorme. Se li ha de posar una estàtua a aquest home. Sí, sí, totalmente. La verdad es que lo decíamos el otro día, ¿no? La situación institucional, si no es por esto, es por Negreira, si no por lo otro, ¿no? Que ya Negreira nos queda lejos, imagínate.